Del mestre Joan Vinyoli vaig llegir un poema del llibre Cercles que es titula L'Octubre. Aviat ens tornarà l'hivern i ens quedarem a casa i posarem mantes al llit. Direm, no tinguis fred, pren la bufanda i tapa't bé, sobretot al matí o en caure el dia. A poc ens anirem morint de tristesa i recança, vora l'estufa, arraulits. Els dies blaus, però, ens duran flors d'antigues primaveres, sense perfum ni color. Preveient ara les hores de l'hivern, mirem l'octubre. I d'un altre llibre de Vinyoli, que es titula Vent d'Aram, llegiré un poema, el poema El graner morat. El vent d'Aram tremola sobre les muntanyes. Les teranyines del bosc entelen el foraviat. Tanca't en el graner morat de la tristesa. Fes compte que potser el més important és collir nous, o bé ensecar avellanes, fer un tas de vi, passar d'un cop a l'altre castanyes. Mira, pesa, palpa la finor de les glans.